Doncs ja la tenim ahí, a la primera. Ai, com plora Valèria Casanova Carratalà, que ve des de la Falla Santa Maria Micaela Martí l'Humà, des del sector botànic La Petxina. No pot aguantar l'emoció en este moment. És molt plorona perquè la Fonteta ja va morir amb unes quantes llàgrimes, una xiqueta molt sentida. D'alegria. I ja puja les escales de l'escenari. Ella serà la primera que rebrà aquesta banda de cor d'honor i arriba a l'escenari, respira, tranquil·la. Té 8 anyets, estudia tercer de primària al col·legi de Mas Camarena i també va a classes de xinès. Li agraden molt els idiomes. També li agrada molt ballar. Me la vull menjar. Sí, és per pegar-li un abracet. És preciosa. És la veritat, al final, una xiqueta que està emocionada i expressa en naturalitat este moment. Quin sofoco, vinga, va. Ànim, ànim. Ja té la seva banda com a cor d'honor d'estes Falles 2024. Comencem amb les agulles. Ahir van ser protagonistes de la nit del president de la Junta Central Fallera, Santiago Ballester. És la primera vegada que posa les agulles, que té la seva complicació, no es pensen. I avui ja té més pràctica, jo crec que avui la cosa anirà més alta. Comentàvem molt en X, abans s'anomenat Twitter. Podeu, per cert, en Exaltació 24 comentar les vostres sensacions que esteu passant. Que ja ha passat este moment. Sí, perquè ahir va estar molt... Tots els companys, tots els que van tuitar i van piular en Twitter va estar molt encertat, van estar molt simpàtics. Estem amb Santiago Ballester, que no és cosa fàcil. I Gabriela. Gabriela Giannatasio de l'Isola Herrero, de la Comissió Borrú i Túria, en el sector de botànic, la Petxina. Mireu, la té 8 anyets, està estudiant tercer de primària al Col·legi Sant Pere Pasqual i em fa molta gràcia perquè és fallera des que va néixer, l'any 2015. Des d'aleshores és fallera i ara té 8 anyets i allà està en aquesta serenitat i mirant al públic, a totes aquestes falleres, entre les quals, recordem, Montse, que es troba efectivament, la fallera major de l'any que ve, la fallera major infantil, està ahí sentada, potser aplaudint. És una d'elles. Gabriela va molt serena, va molt espaiet, mirant a una banda i a una altra, disfrutant d'este moment, que és únic i serà únic en la seva vida. És també companya de sector, en aquest cas, de Valèria. Les dos companyes, la primera parella, venen des de Botànic La Petxina, hauran viscut l'any de Falleres Majors juntes i ara comparteixen l'experiència sent parella de cotxe, de tratge, del mateix color, que van les dos vestides de marfil. I Gabriela ja té ara la seva banda. Sofia, tu continues tenint molta relació amb la teva cor d'honor? Sí, la veritat és que sí. Al final és un any sencer que passes amb... Al final són les teues amigues. Comencen sent les teues companyes, però luego es fa una amistat que jo crec que mai es pot trencar. I no només elles com a components, les famílies, suposo que feu quedades i les mares també quedaran en les mares i els pares i després tots junts, no? Les famílies, la veritat és que sempre queden, es portem tots superbé. Sí que és veritat que als ser xicotetes potser és el que deien com les de Castelló i Alacant, que és més difícil, no?, com les majors, que ja són adultes. Ja són adultes, però ara ja, com som totes més majors, ja és distint. Clar, i abans quedàveu a berenar quan teniu 11 anys i ara ja eixiu de festa, no? Claro, ara ja és el que toca. Estan guapíssimes. Les coses canvien. Tota la seva cor d'honor està guapíssima. Ahí tenim a la següent membre de la cor d'honor. Sí, Júlia Dàries Ricard, des del sector Malvarrosa Cabanyal Veteró. Ella és de la Falla Malvarrosa Antoni Ponz Cavite. Té 11 anyets, estudia 6è de primària en el Col·legi Pureza de Maria del Grau i també li encanta ballar. A quina xiqueta fallera no li agraden els playbacks, no li agraden participar? Sofia fa en el cap, sí. I també els balls regionals. Segur que està en el grup de ball
de la seva falla i està aprenent. També li agrada tocar la bateria, ens ha dit, i juga molt al futbol en son pare. Artista. Molt artista. Júlia. I en aquest cas és la segona parella i les dos van de Roig Gerani. És el nom que li han posat a esta seda de Vives i Marí que llueixen avui. Espectacular també. Què opines, Xavi, de les sedes de l'acord d'honor infantil? La veritat és que són boniques, són unes sedes que són boniques i és molt curiós, estava mirant ara com la primera que ha eixit, el blanc i el roig, són els colors més repetits tradicionalment, juntament amb el verd clar, amb el verd aigua, el verd claret i el roig i el blanc són els tres grans colors de les teles florals valencianes. Són els que més repeteixen. Colors. És el top. Estava recordant Belén Mora que també anava de roig, ahir. Sí. Sí. Hosti que ja havíem vist el roig. La veritat és que cantina. un vestit roig sempre és un acert. Marina Lacomba, també, d'eixe roig Gerani. Ella és Marina Lacomba, de la comissió Barraca Espada, del sector Malvarrosa, Cabanyal Veteró. Té 10 anyets, estudia 5è de primària en el Col·legi Hogar Nostra Senyora del Rosario. És fallera, com quasi totes, des que va néixer, de naixement. I li encanta llegir, li encanta el patinatge artístic. De fet, està federada, i el triatló també. Una superesportista, Marina. També dibuixar, pintar i, com no, ballar. Ahí la tenim. Precisament sobre la lectura anirà a la seva falla, la falla municipal infantil d'enguany, de Ceballos i Sanàbria, i Marina Puche, llegir en verd, que tindrà la capitalitat verda europea com a fil conductor. És un segle d'àneu. És un segle d'àneu, és un segle d'àneu 20, que sempre ens agrada dir segle d'àneu, però realment les mànegues de farol han estat utilitzades més al segle XX en el vestit de la dona valenciana. Característic és la mànega de farol, esta manegueta globular, no? Romàntica, i una peça especial en aquests models, per exemple, són la cinta que rodeja el coll, que es diu sudari, i és una de les peces, o sigui, és una de les característiques que una vegada avançat el romanticisme acaba acoplant, no? La manteleta al coll. En un primer moment no s'utilitzava i després sí que es va utilitzar, i és una de les característiques, no? Del tratge de fallera, el portar la cinta al voltant del coll, que el que fa és protegir la manteleta i que quede més rematada també alhora. Rocía Paredes, Andrés, està ja accedint a l'escenari. En aquestes escales són les mateixes, Sofia, del teu any?
Les escales són iguals? Segur que sí. Són les Sí, no? mateixes. Sí. Com és Rocío? Com és ella? Rocío ve des de la falla dels doctors, de doctor Gili Morte, doctor Vila Barberà, des del centre, des de la Roqueta Rancapins, amb 10 anyets estudia 5è de primària al Col·legi Jesús i Maria. Què li agrada a esta xiqueta? També ballar i cuinar. M'agrada molt que hagi destacat ella que li agrada cuinar i ha participat al concurs de Belens. És una comissió que participa molt a la cavalcada del Ninot. O sigui que Rocío està encantada de la vida fallera, de la vida de casal, de participar en totes les propostes. Allò que dia Daniela de que era la millor extraescolar, baixar al casal i participar en totes les activitats. Daniela, que per cert està també en el pati de butaques, estan les últimes 5 falleres majors, sí. Veritat? Sofia, que són convidades, igual que ho fan a l'ofrena, també són convidades avui de luxe. Estan en un segon terme, però ahí estan. Sí, ahí estem. De la Vinya. La següent de pujar a l'escenari, ahí la teniu, té 11 anys, és Carla Estornell de la Vinya, de la Comissió Trinitat Alboraya, Saidia, estudia 6è de primària al Col·legi Mas Camarena, també és fallera, des que va arribar a este món, i li encanta participar en els playbacks, especialment. De totes les activitats, els playbacks és que als xiquets els encanten, com comentàvem a des. I també en el concurs de declamació infantil, des dels 4 anys. Va obtenir el primer premi en la seva categoria i un tercer en 2019, o sigui que un artista també. Li encanta la gimnàstica rítmica i ja s'ha emocionat. I plorar també li encanta. Que és plorar d'alegria. És que ens sap mal veure a les xiques explorar. Sofia, tu vas viure, no? La teva cor també imagina que un mar de llàgrimes a l'escenari, però clar, és que són emocions positives, són bones. Sí. Tu vas consolar molt a les teues amigues de la cort en el teu any? Jo crec que nosaltres vàrem plorar més en la fonteta que en l'exaltació. Jo crec que l'exaltació estaven totes més serenes. Ai, pobra. És que són moltes emocions, Sí. porten ja molts dies esperant este moment i és normal que brollen les làgrimes i és alegria. És com el desenllaç, no? Saps que ho estàs esperant, no? Durant molt de temps, ha arribat el dia, estàs ahí dalt, Per fi. i que són emocions positives, són emocions boniques, que recordaran sempre. Si han vist vostès les dos personetes, les dos xiques que han eixit portant el coixí en les bandes, són els germans de Marina García de la Fallera Major, Clàudia i Lucas, que estan participant en este acte d'una manera molt especial perquè estan portant les bandes a les components de la Cor d'Honor i després ho farem també amb Marina. I així tenim a Lola López Flor, segur que els sona este cognom i este nom, perquè és la filla d'una fallera major de València, de Lola Flor, si bé recorden. Ve des de la falla Comte de Salvatierra, Ciril Amorós, Mercà de Colón, del sector Pla del Remei, Gran Via, 11 anyets. Estudia 6è de primària en el Col·legi de Sant Vicent Ferrer, dels Dominics. I ara ja arriba a l'escenari i rep ixa banda en una seda de color Atlantis. I protegides també en la mirada pel president de la Junta Central Fallera, per Santiago, que es veu quan està protegint-les un poc en la mirada, ho hem vist a des, amb les llàgrimes. Ja esteu així, Ja esteu així. esteu tranquil·les, i suposa que sa mare, que ja estava ahir, i Lola Flor, fallera major de València de l'any 2000, que estarà en el pati de butaques molt emocionada per veure a la seva filla, que viurà també un any molt especial en les falles de València. No sé si sabeu que els dissenys valencians de flors utilitzats en les teles de Valenciana segueixen estils de la moda dels tèxtils francesos. I és molt curiós veure com aquest estil tan valencià, tan nostre, de dos garlandes que encerclen un ram central, és l'estil Lluís XIV.
és el primer estil del barroc, un dels primers, en el qual nosaltres se'n l'hem fet propi i és el més estimat per a fer aquest tipus de vestits. Després, el Lluís XV serà aquell que fa garlandes en forma de S o de Z, no? Que van les dues parelles, i ja amb Lluís XVI vindran les ratlles i les combinacions amb... Curiós, aquesta inspiració. Sí, sí. Molt bé, és que estem aprenent molt al teu costat. Ella ara és la protagonista de l'escenari, Sofia Artal-Palop, té 12 anys, de la comissió Arquebisbe Col·legea Sant Marcelí, a la Creu Coberta, estudia primer d'ESO a l'Institut Ramon Llull, també és fallera des que va néixer. Va guanyar el Saragüell a la millor actriu en el concurs de teatre infantil el 2023, i primer premi d'actriu de presentacions infantils també en el 2023. Tenim una artista en potència. Que importants... Ella li agrada l'escenari. Sí, sí, li agrada l'escenari. Que importants esos concursos que organitza Juntes d'Entre la Fallera, tant de teatre, de declamació, el concurs de presentacions, perquè són concursos, en el cas de teatre, és podríem dir, el concurs de teatre amateur més important d'Espanya, que es fa des d'aquest organisme que depèn de l'Ajuntament de València, des de la Junta d'Entre la Fallera, composat per voluntaris i voluntàries que li dediquen el seu temps a la festa i que tenim tota uns actors i unes actrius dins del món faller que s'ho valen i que fan tot un art en este concurs. I que la festa és també cultura, és esport i tot això envolta també a la festa, cal destacar-ho, clar que sí. I tenim a Martina. També molt emocionada està accedint, com li aplaudixen tots els xiquets, i veieu com li criden, li fan vídeos, òbviament, veieu aquests mòbils que estan gravant, clar, els que estan allà al costat del passadís, la tenen molt, molt a propet. Martina Dorado Riera, des d'Alchirós ve ella, de la Falla Rubén Darío, Fra Lluís Colomer, 12 anys. Estudia primer d'ESO a l'Institut Ramon Llull. I, òbviament, ella també balla, però balla en el Conservatori de Dansa. També fa teatre i li encanta participar en el concurs de dibuix de la Falla, participar en els jocs infantils, participa també de nou en el teatre infantil. I ja ho veieu, estar en la Falla és la millor extraescolar. Tu participes en alguna activitat o has participat? Teatre, sí, però més en la meva Falla. En playbacks, teatre, per a la presentació. Ara mateix estic a la directiva de juvenils. Bueno. I quan puc, pues, amb les meves companyes fem actes o donem idees per a la Falla. Jo me'n recorde de Sofia, que va ser la primera fallera major de València, que venia d'uns dels pobles. Ja sabem que n'hi ha 4 pobles que també formen part de la Junta Central Fallera, i ella, des de quart de poblet, va trencar aquesta norma no escrita mai i va ser la fallera major de València. Des de quart de poblet, con amor. No me l'esperava, però res, per eixa mateix llei no escrita, que ninguna fallera major de poble podria ser de València. Eva Arto, ahí la veieu en pantalla, viu en el cor de València, en la comissió Avinguda de l'Oest, de Pilar Sant Francesc, té 11 anys, estudia a 6è de primària en el Col·legi Escolàpies, és fallera de tota la vida i li encanta participar en tots els jocs i actes infantils, dibuixar i, com no, ballar i llegir i escriure. I ballar ballet, és ballarina. És la comissió amb més representants entre les cors d'honor, un total de 15, i una fallera major de València al 2009, que va ser Marta Agustín. Al centre de la ciutat. Santiago Ballester ja ha agarrat la marxa, ja va tot rodat, agulla darrere agulla. Parlem de que esa agulla és complicada, filar-la, Controladíssim. L'agulla. És una agulla llarga I la por de no punxar a la persona que això. Parlem de la indumentària del president de Junta Central Fallera. Pues el president va amb el clàssic vestit de torrentí i fet amb una tela de semilla i bé, seguís els cànons, l'estètica un poc habitual,
en l'actualitat, a vegades trobem en falta el vestit de ras, de color, que és el més tradicional i que és el que haurien de dur. Com tu, Ferran, te'n recordes? Ui, Ferran. Com et van vestir. Quina cara, t'has posat roig, que m'estan recordant del moment. Roig estava. Estava roig i era roig, recorde. Era roig aquell vestit. M'està dient la directora que enguany em torna a vestir, m'està dient la directora. De ras, també? No sé si te vindrà, però... No. És que no, vaig a controlar ràpidament. És que quasi reventava. Estava en el plató del magazine que presentava i em va seure al sofà. I ara us ho conto. Anem a parlar de Paula Escribano, ja us conté l'anècdota, que és de Gallano Lluc, el sector de Rascanya, de 12 anyets i porta tota la vida també. Li encanta participar en els playbacks, en els campionats i en els berenars. Esportista, juga a pàdel i baixa a la falla amb els seus amics. I li encanta anar al camp de Llevant. És granota. Granota, Paula. Res, ràpidament, que està bé, clar, que tenia un amic igual xicotet, Xavi. I va seure en el sofà a presentar el programa i això estava a punt de rebentar. Era una cosa que feia por. Li vas fer tu, Xavi? No, li vas deixar d'un xic del grup. I jo mantenint ahí dignitat del tipus del recte. Que buscàvem la talla que li poguera vindre millor i que li sentirà millor. Bé, Xavi, enguany resarcirem, vinga, va. Vestiré de torretí, em fa moltíssima il·lusió. Si vols, la directora així ho està dient també, que és la que mana. Així que així ho farem i serà un autèntic plaer llur. És molt complicat de llur també el torretí. Molt complicat, n'hi ha que tindré un bon tipus. Bueno, no, però sí que estiga fet a la teua mesura, que pugues estar sentat a gust, que pugues cedir un poc el pantaló. Però ho dic per l'estret, perquè també molts xiquets que porten el torrentí, d'un any per un altre, està tan apretadet que no el veuen. És millor sempre el saragüell. I què lluïsses? És complicat, però lluïsses. Parlem de Rocío. Montse, Bonal, és el seu moment. Rocío Bonal, que tanca este ramillet de components de la Cor d'Honor, des de la Falla Isabel la Catòlica Cyril Amorós, també del Centre Pla de Remei Gran Via, 12 anyets, i estudia primer d'ESO en el col·legi La Gran Associació. Li encanten els esports a Rocío, juga al bàsquet, també esports aquàtics, li agrada també esquiar, i la seva germana, Macarena, va ser Cor d'Honor de la Fallera Major Infantil en el 2012. I també recordem que a la seva falla, a Isabel la Catòlica, pertany una Fallera Major de València, en 2013, Begoña Jiménez. I tant ella com la seva companya Paula van vestides en un Santa Virgínia color or. Un dels meus preferits. Ai, no me digues, Xavi. Sí, de l'acord. La veritat és que el groc jo sempre he vist a les dones molt afavorides. Jo sóc de l'Horta i sóc de Meliana, però allí tenim el costum de que quan estem al proper d'Alboralla, i les dones d'Alboralla, quan utilitzaven el vestit groc, els anomenaven horxateres. Sembla ser que hi ha un costum de que aquelles horxateres que tenien els diners de la xufa, que es donava més, es compraven vestits de seda florals de València i que utilitzaven sobretot el fons groc per a diferenciar-se de les de la capital. Està aquesta llegenda de les horxateres es vestien de groc per a diferenciar-se d'aquelles blanques de la ciutat de València. I ara escoltem les paraules que són el tret d'eixida dels moments més importants que viurà Marina. Paraules de Sergio Olcina, una altra veu del Palau que estrenem en esta reentré al Palau de la Música, una altra veu en off que lloarà a Marina García, que estarà a puntet ja d'eixir. Una gran veu, forta. Preciosa. És el nou locutor. Valencians i valencianes, de naixement o dret, visitants o habitants de la ciutat de València. És hora que els fallers i les falleres vos presentem a la nostra regina infantil per a rendir-la els honors que la seva distinció mereix. Pel conjunt de virtuts que atresora i que la fan digníssima portadora de la nostra més alta representació, retem homenatge d'amor i pleitesia a la Fallera Major Infantil de València per a les falles de l'any 2024, a la xiqueta Marina García
Arribas. Sala. Sofia, tu vas ser ella fa molt poc. Imagina que et pots posar en la seva pell i estàs recordant aquestes sensacions de la gent aplaudint-te. La felicitat. Felicitat. Sí. I ara saldran ahir els seus pares també, la seva família. És que m'encanta. Aquesta imatge de... Recordes mirar els pares quan... Jo crec que no, jo vaig mirar-los quan ja estava damunt. Quan vaig passar pel costat, no. Però és que és molt meravellós aquest moment. I està tan guapa. Marina està guapíssima. Guapíssima. Està contenint les llàgrimes, jo penso. Jo crec que també. Ella és Marina, és la màxima representant dels bons menuts d'esta gran festa. Té 11 anys, estudia a sisè de primària, centre Lloma del Mas, fallera de tota la vida. És socorrista del Club de Salvament i Socorrisme Sos Vetera. Es va contar un programa fa molt poquet en Fas Festa. I la seva banda, ho ha comentat que Montse la porta la seva germana, l'ha escollit Clàudia García Arribas. El Ram, el seu germà. Excelentíssima senyora alcaldessa de la ciutat de València. Senyor president de la Junta Central Fallera. Els fallers i les falleres vos fem saber que, d'acord amb les normes establides, hem vingut a escollir a la nostra fallera major infantil. Per tant, vos preguem que, en nom de la ciutat en vos representada, procediu a fer pública i solemne imposició dels atributs que acrediten a la xiqueta Marina García i Arribas com a fallera major infantil de València de l'any 2024. Ahí està Clàudia García, que us deia, és la seva germana. Està preciosa. Que li porta la banda, que és una responsabilitat. La banda que li posa ara mateix Maria José Catala, alcaldessa de València. A veure si ximes llavis. A veure què li diu. Ui. Pregunta si està contenta, Estic intentant llegir els llavis, però no m'aclaré. L'estàs contenta, jo sí que l'he agafat. I ara sí, ara és el moment. Marina García ja és la fallera major infantil de les falles 2024. Representa tots els xiquets i xiquetes fallers de la ciutat de València. I serà una gran ambaixadora com ho han sigut totes les xiquetes que han passat per aquest càrrec tan bonico i tan difícil de portar, una responsabilitat molt alta, que cau una xiqueta que té 12 anyets. És una responsabilitat, però com t'agraden tant les falles, és que mereix la pena totalment, el sacrifici i el temps de no dormir.
Arriba el seu germà, Lucas García Rivas, Ahí està Lucas. amb el Coixí, també molt important. És que jo recordo l'entrevista que li van fer a Marina, també a Maria Estela, en el Fast Festa no fa tant, fa pocs mesos, i acaben de ser seleccionades com a falles majors, i és que és una xiqueta que t'enamora de prop, que té aquesta combinació perfecta, sap perfectament quina és la seva responsabilitat i el protocol, però s'inicia amb moltíssima gràcia i el seu rostre ho diu tot. I tenim els seus pares, per cert, Laura i Fernando. També estiguem presents darrere les càmeres que la protegeixen i que estan superorgullosos perquè la xiqueta val molt. I ara sí, aquesta salutació oficial ha fet el pas avant i el Palau se cau d'ovacions. I ara ja és una realitat. Ara ja el moment ja ha arribat. I com disfruta la seva mirada, intentar arribar a tots llocs. Los components de la Cor d'Honor que orgullosos estan d'ella, com la miren. Se volteta en l'espoli gris imperial, ella passa a formar part de la història de la indumentària de les falles i els últims compassos del pas doble estan a punt d'acabar perquè ella ja ha arribat a la cadira d'or. Està disfrutant. També I els seus pares estan... Tota la Són pares de família. benits, que es diu. I també patidors, perquè aquest discave estan molt emocionats, els seus pares. Sí. És normal. És una família molt fallera i segur, ho sabem, estan molt orgullosos que Marina hagi arribat a este càrrec, al màxim càrrec de la festa. Ara toca seure i disfrutar del moment. I allà està el germà, que apareix en un coixí que és més gran que ell, per cert. Lucas, que va molt bonico, un saragüey també, Xavi. En un saragüey, sí. La veritat és que el xiquet està molt bonico. Els xiquets xicotets, la veritat és que lluïssen molt en saragüeis i en una jupa que, tot i que puga pensar que és una imatge contradictòria, no? Però riu la xiqueta. Disculpa que riu, clar, perquè acaba de veure el seu germà posant-li un coixí davant de Fallera Major 2.000 persones. Infantil de València. Esta vesprada màgica que compartim ens permet llicència per a somiar i trobar sensacions que a soles ens estan permeses